Un dia els humans es van adonar que no els calia anar voltant pel món buscant les plantes que necessitaven per alimentar-se cada dia. També podien agafar una llavor, plantar-la i fer-la germinar. L'agricultura va néixer el dia que van aprendre a controlar el miracle de la germinació. Perquè una planta creixi, hauràs d'afrontar tres reptes. Primer, l'hauràs de regar. I adobar. Ara li posem una mica de compost. És a dir, l'has d'alimentar. Lògicament, no voldràs que del teu esforç se n'aprofitin les males herbes. Eliminar la competència és el segon d'aquests reptes. I finalment, es tracta de que ningú es mengi la planta abans que tu. Ni els cargols, ni els fongs, ni els ocells, ni els insectes. Com aconseguir això? Sempre s'havia fet de forma artesanal, però la productivitat era baixa. Amb els fertilitzants de síntesi i els plaguicides, la producció es va disparar, però pagant un preu ambiental força alt. Ara, l'agricultura ecològica intenta mantenir la producció i fins i tot millorar la qualitat sense perjudicar el medi ambient. L'agricultura ecològica gira la truita. Alguns invertebrats poden ser els nostres aliats per lluitar contra les plagues. Ben usades, les males herbes poden convertir-se en bones herbes. El sòl no només és un suport per a les plantes, és un veritable ecosistema que els adobs orgànics contribueixen a mantenir. La cistella ecològica es caracteritza per dues coses. En primer lloc, perquè només té productes de temporada, i en segon lloc, perquè és molt diversa. Fixeu-vos quina coloració. És un bonic reflex de l'estructura dels camps de conreu. A diferència de l'agricultura convencional, en què sovint es dediquen centenars o fins i tot milers d'hectàrees a un únic cultiu, l'agricultura ecològica divideix el camp en parcel·les petites, on es conreuen una gran varietat de productes diferents. Es tracta d'explotar la terra amb una altra mentalitat. La filosofia de l'agricultura ecològica és entendre l'agricultura d'una manera holística, d'una manera que agafi el conjunt de tot, que no sigui només el teu arbre, sinó que sigui tot el medi on estàs. En Josep Montmany pertany a una família que viu del camp des de fa 4 generacions. Va estudiar agricultura i quan es va fer càrrec de les terres, les va transformar a l'agricultura ecològica. Ha hagut d'aprendre un munt de pràctiques noves i equivocar-se moltes vegades abans d'obtenir un bon rendiment dels conreus. Per exemple, a banda dels arbres fruiters, convé que també tingui cura de la vegetació silvestre que l'envolta i, quan sigui possible, que alterni fruiters amb marges d'herbes i arbustos. Normalment no s'ha pensat sempre que aquí, en els marges, és on hi poden haver els bitxos que ens venen a molestar pels conreus? Justament és al revés. Justament això d'aquí és una reserva que tenim de molts bitxos, perquè en el moment que hi hagi un problema aquí, aquests es desplacin cap aquí i vinguin a solucionar-lo. Per exemple, aquí veiem aquestes fulles que estan cargolades, perquè aquí, quan aquesta planta, això és la que havia brotat l'any passat, i aquí hi havia l'àpex de l'any passat. Aquest any ha brotat la verga i ha fet aquesta verga nova. Doncs quan estaven aquí, el va atacar el pugó i va cargolar les fulles. Però com que van venir les marietes i els altres insectes i es van menjar aquest pugó, doncs sí, encara això són les restes de les restes del pugó. Doncs la branca ha fet aquest creixement, que fer un creixement que m'ha fet aquí de 35 centímetres és un creixement molt i molt bo per ser secà. La lluita entre les plagues i els seus predadors naturals costa d'observar a simple vista, ja que es dona a una escala molt petita. Però amb l'ajuda de microscopis descobrim un món monstruós i despietat. Una marieta d'1,5 mil·límetres és un predador especialitzat de l'aranya roja. Se'n pot menjar tant els ous com caçar els adults amb una ràpida corredissa.
Com totes les marietes, té unes ales ben desenvolupades i marxa volant quan el menjar escasseja. Els àcars són uns altres predadors molt voraços. Són secs i localitzen les preses per contacte i per senyals químics. Unes poques picades són suficients per matar una presa gairebé tan grossa com ell. Una vegada morta, la succiona parcialment. L'insecte hemípter Macrolophus localitza les seves preses picant contínuament amb el rostre. Quan les troba, les travessa i també les succiona. La succió sembla la millor estratègia per devorar els invertebrats. Potser per això els humans suclem el cap de les gambes. Quan els macrolòfos no arriben a temps o no són prou nombrosos per combatre les plagues, se'ls pot criar en captivitat i alliberar-los posteriorment als conreus. Això és el que fa la Federació d'Agrupacions de Defensa Vegetal de la Selva i el Maresme. Escolta'm, Jordi, aquestes són les plantes amb les que teniu els bitxos, amb les que crieu els animals, no? Correcte, és la planta en la que posem els macrolòfos, és una planta de tabac que ens va molt bé, ens funciona molt perquè, com veus, amb una superfície relativament petita o amb un volum relativament petit, doncs tenim una superfície foliar molt gran, sí, no? Déu-n'hi-do. Les fulles són llargues, són molt amples, llavors això fa que els adults, les nimfes, quan es belluguen per aquí, doncs no es troben massa entre ells, no s'empipen massa i això redondeix en un benestar d'ells que ens repercuteix després amb una millora de la fecunditat de les femelles i, per tant, de la productivitat. Quan els insectes són adults, se'ls recol·lecta per mitjà d'un sistema d'aspiració. Bueno, veieu que és un sistema molt manual, en conjunt, i amb això aconseguim que com menys manipulem el bitxo, menys el fem passar per estressos o per condicions una mica massa fortes de recol·lecció, veiem que després, quan el portem cap als hivernacles, doncs manté un nivell de qualitat molt més bona. Si hem d'evitar, són insectes molt petits, que no els hi trenquem una pota, que no els hi trenquem una antena, que llavors perdin la capacitat de buscar la presa, de buscar, per tant, les plagues. No? Cadascun d'aquests pots conté uns 200 animals. Al camp s'alliberen entre un i tres animals per metre quadrat en funció de la severitat de la plaga. Però els insectes alliberats no poden eliminar la plaga directament, sinó que es reprodueixen i és la següent generació, molt més nombrosa, la que de fet elimina la plaga. Això en realitat el que estem fent. Imagineu-vos que tenim una plaga de senglars, que se'ns està menjant els conreus, i el que estem alliberant són els llops. O sigui que els llops depredaran, es menjaran els senglars i d'aquesta manera salvarem el conreu. En aquest cas, salvarem els tomàquets. Com que les plantes no es poden moure, es defensen de les cabres i d'altres herbívors amb punxes com aquestes i també amb verins, com per exemple la baladra, que té una reina fa unes substàncies químiques que escarmentaran a qualsevol que intenti menjar-se-les. Un bon exemple d'aquesta guerra química que duen les plantes per defensar-se dels herbívors són les aromàtiques, la farigola, el romaní i fins i tot la lavanda. Tenen essències que ens resulten molt agradables per fer-ne perfums o per aromatitzar el menjar, però en realitat són substàncies molt potents que resulten indigestes, quan no mortals, per molts animals. A petites dosis, nosaltres els humans usem aquestes defenses químiques de les plantes per fer-ne medicaments o també drogues. Ara s'ha vist que quan menys ajudem les plantes de conreu amb adobs de síntesi i pesticides, més substàncies d'aquest tipus, més defenses pròpies, han de generar. Influeix això en la qualitat del producte? Un estudi fet per la Facultat de Farmàcia i encapçalat per la doctora Rosa Lamuela ha vist que els sucs de tomata procedent d'agricultura ecològica tenen més polifenols que els procedents de l'agricultura convencionals. Ara bé, es pot dir, doctora Lamuela, que la cistella ecològica és més sana que la convencional? Nosaltres el que podem concloure és que hi ha més quantitats de compostos polifenòlics, que els compostos polifenòlics tenen molt d'interès a nivell nutricional, perquè s'ha observat que actuen com protectors davant de malalties degeneratives, davant de malalties cardiovasculars. I en altres aliments, s'ha observat que també hè ha més quantitat, per exemple, de carotè, quan bé procedeixen de cultiu orgànic. El que passa, nosaltres no hem realitzat aquest tipus d'estudis. Hi hauria que fer més estudis que completessin o comparessin els tomàquets orgànics amb els tomàquets convencionals. En agricultura ecològica, les plagues que no es poden combatre amb enemics naturals s'han d'afrontar amb estratègies sofisticades, que sovint exigeixen avançats coneixements tècnics. La Núria Cuc és enginyera agrònoma i assessora tècnicament la família Montmany.
De vegades aquest assessorament ha xocat amb la manera de fer d'en Cisco, el pare d'en Josep. Una de les coses és que els ecologistes diuen que ens hem d'acostumar també a viure amb les plagues. I una de les coses que jo no volia era viure amb les plagues. Jo les liquidava totes. Nyac. Tot net. Matava tot, bo i dolent i tot el que hi havia. Aquest era el problema que teníem. I ara veig que vivint amb les plagues, vivim més bé nosaltres. O sigui, són més tolerants, diríem, amb les malalties. Ah, tolerants al tot. Perquè ve la tècnica i diu... d'això, coita que allà hi ha això, s'hauria de ruixar. Va mirar, mira la població, el que hi ha i el que deixa bé, no encara. Espera la setmana que ve. Jo allò, si ho hagués hagut de fer pel meu compte, quan veia la plaga, pum, ja. Ja li fotia saco. Aquesta és la veritat. La Núria m'explica les estratègies per combatre dues plagues dels fruiters que no tenen enemics naturals prou efectius. Arna de la poma o carpocapsa. La seva larva és el famós i fastigós cuc de la poma. Doncs aquest corc és una papallona nocturna, petitona, que el que fem és una tècnica que s'anomena confusió sexual. I això es fa tant en ecològic com en convencional, es pot aplicar aquesta tècnica. Es tracta de penjar en els arbres uns filaments. Llavors això, ara perquè ja està sec per tot l'any, però a la primavera era gairebé regalima, com un oli, que emet un aroma. I l'aroma que emet és, imita l'olor de la femella d'aquest cuc. De manera que quan, si tenim aquest aquí, i més enllà un altre, més enllà un altre, més enllà un altre, tot el camp fa olor de femella. I com que les papallones, per trobar-se el mascle i la femella, ho fan a través de l'olor de la femella, el mascle a través de les antenes capta l'olor de la femella, si a tot arreu sent olor de femella, no pot trobar la femella. S'emborratxa, diríem, no? S'emborratxa de femella. I per això en diem confusió sexual. També combaten la mosca de la cirera. Això és una colmàtica groga, en diem, i en aquí el cas que vam veure és que, afegint un atraient alimentari, la mosca arriba per aquí, sent l'olor de l'estamoni, li agrada, llavors veu el groc, ve aquí, no sap que hi ha goma i es queda enganxada. Flacs. I llavors, no és una trampa molt específica d'aquesta mosca, però aquí n'hi ha una enganxada. Aquesta d'aquí ho és? Sí, aquesta d'aquí ho és. A nosaltres us interessa capturar femelles, m'imagino. Ens interessa capturar les femelles perquè les femelles són les que ponen l'ou dins la cirera. Si hi haguessin només mascles per aquí, no ens molestarien, però aquí també cauen mascles, però que sobretot ens interessa capturar les femelles. Aquest sistema d'atracció alimentària també es pot utilitzar en recipients on la mosca entra, però no en sap sortir. Un regolet és... No, això no és cap mosca. Aquí n'hi ha un parell. Un altre tret característic de l'agricultura ecològica és la tolerància que té amb les males herbes. Resulta que una persona que sempre ha vist el camp net, diu, penses passar una persona per allà, quin brut. Yeah. Hem passat de net a brut, si això és ecològic, però realment, com que ara ja fa uns quants anys que ho vivim, en veiem el resultat. Jo veig el resultat, a mi terra tant me fa, sigui com vulgui. El que m'interessa, el que estem mirant és aquests arbres, que hi hagi la seva producció i que hagi arribat la seva producció a cap i correcta i tot bé. Però encara que hi hagi males herbes, no se les deixa créixer descontroladament. En lloc d'herbicida, s'apliquen diferents mètodes mecànics en funció del tipus de conreu. En fruiters es tendeix a segar de tant en tant i s'utilitza maquinària específica per accedir fins a sota mateix dels arbres. A l'hort, en canvi, la tecnologia és força menys sofisticada. Jo... Tires més endavant. Escolta'm, Josep, i no hi ha cap manera més pràctica de treure aquestes herbes? Bueno, més pràctica amb agricultura ecològica no n'hi ha gaire. Si això és el que toca, eh? Això és el que toca. Quan l'herba es fa gran, doncs no hi ha més solució que venir, regar una miqueta i estirar la mà. Ja. O si no, venir al seu temps quan és petita i llavors, doncs, bueno, amb una xapolina escatant, n'hi ha prou. Val. I per què? Per què cal treure aquestes plantes? Perquè no les podem deixar aquí. No. Això, si ho deixéssim aquí, aniria fatal. Perquè l'herba aquesta creixeria tant o més que creixer el cultiu, li trauria la llum, li trauria els aliments
i li fa una competència molt forta. I l'aigua, no? Si m'imagino, també. L'aigua també, només que tu deixessis una fila amb herba i les altres li traguessis l'herba, la que deixessis l'herba, que pràcticament no faria res. No produiria. No produiria, es quedaria petita igual. Si en canvi l'altra, creix superbé. I aquí quines són les plantes que us fan més la competència? Bueno, aquí una mica tot. Hi ha la verdolaga, que és aquesta que tens a la mà, que és la que venen als gardens per flor, que és una planta greixosa. I aquesta? Aquesta. Ui, aquesta és molt emprenyadora, perquè aquesta planta és la panissola. Que fa... que això és un cereal, ho sembla? No, això és... Una gramínia. Sí, és un tipus de gramínia que el que fa és que quan està una miqueta més sec, és d'aquelles que se t'enganxen a la roba i no t'acabes de treure mai. Els castellans li diuen amor d'hortelano, d'aquesta herba. Sí, del contents que els fa, no? Sí, sí, del contents que els fa. Aquí, de totes maneres, aquí hem de passar pel tubo, eh? Aquí sí, aquí no hi tenim més remei que treure l'herba. Si el conreu està ecològicament estructurat, les xarxes tròfiques són complexes i també poden aparèixer predadors naturals de les males herbes. Les formigues són habitants característics dels conreus de secà. Els seus nius es poden localitzar fàcilment pels petits volcans que es formen a l'entrada. El grup de recerca en males herbes de la Universitat de Lleida estudia el paper de les formigues en el control de les males herbes. Una de les tasques consisteix a marcar tots els formiguers d'una àrea establerta, posicionar-los per GPS i situar-los en un mapa. D'aquesta manera es podrà estimar la població de formigues i seguir-ne la dinàmica d'un any per l'altre. Fixeu-vos en la quantitat de formiguers que hi ha en un sol terreny de la mida d'un camp de futbol sala. Una vegada se sap quantes formigues hi ha, cal estimar l'aliment que consumeixen. Estem fent un experiment per quantificar la depredació de llavors de males herbes. Sí. Llavors, bueno, com veieu, tenim dos tipus de plaques i és perquè mirem depredació per insectes i per vertebrats, sobretot per ratolins. Per què? Per què aquestes formes i aquestes reixes? Bé, això és perquè això és pels insectes, els hi posem aquí les llavors. T'aguanto això així? Sí. I llavors tanquem perquè els ratolins no puguin accedir a aquestes llavors. Ah, val. Bé, necessitaríem... Molt bé. I en canvi els ratolins els hi posem aquí elevat perquè ells no tenen cap problema en saltar d'aquesta distància i menjar aquestes llavors. En canvi, les formigues no poden accedir-hi perquè hi posem aquest oli, que veieu això blanc. I rellisquen. I rellisquen, sí. I què és el que esteu trobant? Què és el que heu vist? Doncs hem vist que la depredació per formiga realment és molt important. S'estan emportant en alguns moments de l'any doncs, fins al 80% de les llavors que els hi posem. I bé, això és un... Bueno, té un potencial, estan realment emportant-se una quantitat de llavors de males herbes molt important. I si la formiga pot triar, què tria? Grans de cereals o grans de males herbes? Doncs jo diria que tria grans de males herbes, perquè les males herbes produeixen les llavors just abans de la cosecha, de la collita del cultiu, perquè és la seva estratègia per perdurar en els camps. Llavors aquestes llavors es queden a la superfície del sòl i per una formiga és molt més fàcil arribar en aquestes llavors que no pujar i tallar l'espiga. O sigui, és molt més costós energèticament. Anem a fer un experiment per demostrar la voracitat d'aquestes formigues. Tirarem aquestes llavors de mala herba, d'una mala herba que es diu margall, aquí a l'entrada d'un formiguer, i veureu l'estona que dura això. Gairebé immediatament arriben les primeres exploradores. Després de triar una mica, s'emporten les llavors directament cap al formiguer. De seguida corre la veu, encara que sigui per senyals químics, i comencen a arribar moltes més obreres. Aquestes imatges s'han accelerat 16 vegades. En 4 minuts i mig no queda ni rastre de les llavors. Aquestes obreres són les més estimades per la patronal. L'agricultura treballa la terra, i la terra no només és un suport inert per a les plantes. És un ecosistema, el veritable tresor del pagès. Joan Romanyà és edafòleg, és a dir, especialista en sòl. Em porta al marge d'un camí per ensenyar-me què hi ha sota la superfície. Exactament què estem veient aquí? Aquí estem veient un perfil de sòl forestal que està constituït per una part mineral, no? Aquesta part seria la roca mare,
o la roca subjacent, millor dit. Aquesta seria l'horitzó superficial. I aquí tindríem la fullaraca, que si bé és molt fina en els sòls mediterranis, és una capa molt important perquè ens aporta matèria orgànica en el sòl i també ens el protegeix de l'impacte de les gotes de pluja, no? Per tant, és un protector contra l'erosió. Aleshores, en aquest sòl superficial mineral, val la pena dir que és un sòl enriquit en matèria orgànica, perquè estem dintre del món dels sòls forestals. I està enriquit en base a l'efecte que li fan les arrels que són molt abundants en tot aquest horitzó, doncs van aportant matèria orgànica continuadament en aquest sòl, i després també aquesta fullaraca fina, que és tan fina perquè es descomposa molt ràpidament i s'incorpora ràpidament en aquest sòl mineral, també és una font important de matèria orgànica. Com s'incorpora en el sòl la matèria orgànica de les fulles? Doncs s'incorpora per gravetat i també ajudada per la fauna del sòl. La fauna del sòl poden ser doncs iúlids, glomèrids i sobretot els cucs de terra, aquí en tenim un rastre ben clar, no? Que mengen la terra en indrets on aquesta és molt rica en matèria orgànica i la deixen anar en altres indrets on el sòl és més pobre en matèria orgànica, no? De manera que els cucs de terra fan una redistribució de la matèria orgànica del sòl. Aquesta gran pedra d'aquí és un menhir que té entre 4.500 i 5.000 anys. És com la pedra que l'Obèlix portava aquí a l'esquena, però aquesta estava aquí palplantada i amb el temps, pum, ha arribat a tombar-se i ha quedat tal qual va caure. Charles Darwin, en canvi, va observar com un altre jaciment megalític, que és el de Stonehenge, aquest cercle de pedra que hi ha al sud d'Anglaterra, les pedres tombades no estan així, sinó que allà, al nivell del terreny, en lloc d'estar aquí, es troba pràcticament aquí, a més de la meitat de la pedra. Què és el que ha passat? Doncs bé, va deduir que era l'activitat excavatòria dels cucs de terra que, mica en mica, havien anat fent enfonsar literalment la pedra dins del terreny. Alguns estudis indiquen que al sòl hi viuen entre 60 i 400 cucs per metre quadrat i cadascun d'ells produeix més de 4 quilos d'excrements a l'any. Aquests excrements són una font molt important de matèria orgànica ben esmicolada, de nitrogen, fòsfor i potassi per als microorganismes. A més, les seves galeries permeten airejar i drenar el terreny. Contribueixen de manera essencial a la fertilitat del sòl. L'agricultura ecològica intenta augmentar la matèria orgànica del sòl i bàsicament ho fa conreuant més sovint, fent conreus més continuats i també utilitzant adobs orgànics, utilitzant fems. No? Bàsicament, l'agricultura ecològica necessita de l'aport de fems. La convencional a vegades també l'utilitza, però no és tan dependent de l'ús d'aquests fems. No? Per tant, l'agricultura ecològica és més propera a el que seria el funcionament del bosc, tot i que hi ha una bona distància també. Si teniu una planta que no creix, que està feble, que té les fulles grogoses, és perquè segurament li falta nitrogen. El nitrogen és un fertilitzant essencial per a les plantes. La necessiten per poder sintetitzar la clorofila, que ja sabeu que és verda i sense nitrogen perden energia. Si la planta havia d'haver florit i no ho ha fet i la fulla se li torna vermellosa, és perquè li falta fòsfor. Aquest és el símbol químic del fòsfor. Els dos són elements químics, el nitrogen i el fòsfor, elements químics fonamentals per la vida, perquè els tenim tots els éssers vius, fins i tot el propi ADN. De tal manera que una planta, sense fòsfor ni nitrogen, morirà. Aquests elements estan presents a la natura, però les plantes no els poden absorbir per si mateixos. Com s'ho fan? Aquí tenim un terra molt ric en matèria orgànica. Hi ha fulles mortes, restes d'animals, excrements, i aquí hi viuen diversos animalons. Tenim un llimac, o el porquet de Sant Antoni, que es torna una boleta quan el molestes. Aquí en tenim també una mostra amb cucs. Tots aquests animals mengen aquesta matèria orgànica i defequen. Sense saber-ho, estan treballant pels bacteris, que són l'autèntica factoria natural d'adobs. Els bacteris són microscòpics. Ells mengen els microexcrements d'aquests animals i excreten nitrogen i fòsfor soluble en aigua i, per tant, absorbible per l'arrel de les plantes. Els químics també en saben de fer nitrogen i fòsfor soluble. Aquí en tenim una mostra. Però l'inconvenient és que si fertilitzem amb això, alimentem directament a la planta, i la planta li va molt bé, però què passa? Que el sòl s'empobrirà perquè la factoria natural d'adobs mor. L'agricultura ecològica no utilitza adobs químics per fertilitzar el sòl. Només aplica adobs orgànics.
Un dels adobs orgànics més valorats és el compost. Es pot produir industrialment a les plantes de compostatge, per exemple, a partir de la fracció orgànica de les escombraries i de les restes vegetals procedents de la jardineria municipal. Tot plegat, es tritura, s'apila i es fermenta durant uns 2 mesos en un procés similar al que té lloc a la natura, però accelerat i controlat. Si nosaltres volem aportar, doncs el més lògic és que aportem en la forma més semblant a la que hi ha en el sòl. I la més semblant és aquesta, en la que ja s'ha descomposat doncs, la matèria orgànica, està barrejada amb la mateixa fusta, i tot això doncs, fa un conglomerat que ens donarà un... Si t'hi fixes, no és compacte, perquè té molt d'aire a dintre, és molt suelto, i una vegada incorporat en el sòl, això ens crearà molts espais a dintre del sòl perquè pugui entrar aire, molts macroporos, perquè pugui entrar a l'aire a dintre i faciliti la vida microbiana a dintre del sòl. Aquesta vida microbiana acabarà de transformar el compost i n'alliberarà els nutrients, sobretot el nitrogen i el fòsfor, que seran aprofitats pels conreus. Per tant, el compost no alimenta directament les plantes, sinó tot l'ecosistema subterrani. No és una fertilització instantània com l'adob químic, sinó a llarg terme, i es pot complementar amb altres sistemes. El conreu de lleguminoses és essencial en l'agricultura ecològica. Per què? Doncs perquè és una aportació molt important de nitrogen al sòl. Com? Doncs mireu bé. Si anem aquí a la base i arrenquem alguna planta, per exemple aquesta, netegem una mica aquí la galleda, a veure, sí. El que veiem és que en les arrels, en aquestes arrels tan fines, es veuen unes boletes blanques. Aquestes boletes blanques, que són nòduls, al seu interior hi ha uns bacteris que estan en simbiosi amb la planta. De tal manera que la planta fa la fotosíntesi i aconsegueix sucres, i dona aquests sucres als bacteris, i els bacteris, a canvi, agafen el nitrogen que hi ha a l'atmosfera, recordem que a l'atmosfera hi ha més d'un 70% de nitrogen, i el transformen, el fixen en molècules que les plantes poden aprofitar. D'aquesta manera, a banda d'aconseguir mongetes, estem fertilitzant el terreny. Per garantir que tots els camps es beneficiïn d'aquest enriquiment en nitrogen, cal anar alternant els conreus i ressembrar-hi periòdicament lleguminoses. És a dir, cal fer una rotació de cultius. Així, l'agricultura ecològica aconsegueix reciclar part dels nutrients i s'acosta al funcionament d'un ecosistema natural com el bosc. En un planeta on la matèria és finita, el reaprofitament és fonamental per garantir la sostenibilitat. Un dels trets més característics dels humans és la nostra habilitat manual per fabricar objectes. D'aquí el nom científic d'un dels nostres ancestres, l'Homo habilis. Homo és un terme llatí que vol dir home i comparteix arrel amb el terme humus, la part més superficial i fèrtil del sòl. Els humans provenim de l'humus, de la terra, una terra que hem après a treballar tant per obtenir-ne aliments com per fer-ne arbres.